Benvinguts a Racons de Comunitat. Avui vos portem a Xèrica, un poble encantador a la província de Castelló al costat del riu Palància. Conegut pel seu gran congost d'impressionants parets de roca calcària perfectes per a l'escalada. Xèrica és un dels 10 municipis de tota Espanya, segurament, que és els llocs més bonics d'escalada. Per l'accessibilitat tenim un pàrquing molt gran, que se pot aparcar bé, i per la proximitat al poble i els serveis que dona el municipi. Xèrica és una localització clau per a l'escalada a la Comunitat Valenciana, ya que atrae escaladores y fomenta el turismo esportivo. Es fundamental hacerlo bien, el riesgo de caída está ahí, no es una cosa que te vaya a pasar si lo haces bien, pero que es muy importante tener la formación necesaria, bien a través de los técnicos de la federación o bien a través de algún cursillo de algún club. Recorda la importància de les diferents mesures i permisos per a gaudir de manera segura d'aquest esport. Ens veiem en el pròxim racó.